ja està aquí, potser, el dia més esperat pels infants. Avui arriben els majestats, els Reis d'Orient, carregats d'il·lusió, caramels i regals. Abans, però, els Reis han enviat el seu ambaixador reial per tal que reculli les cartes amb la llista de joguines que els petits demanen. Aquesta va ser la rebuda que ahir a la tarda els nens i les nenes de Sant Cugat van fer al carter reial. El claustre del monestir es va quedar petit i és que ningú volia quedar-se sense que l'ambaixador recollís la seva carta. Código Lyoko i una granja. I un patinet. I uns patins. I un Blade. Jo he demanat una guitarra. I un Blade. Blade, una planxa per al meu avi i també... allò per la Nintendo i ja està. He pedit una guitarra espanyola, també he pedit una al Vectron Way i una bola que la mou semblament. He demanat una bateria, un gos, un també una cosa de cavalls, un carro i... Un dia l'any passat em van portar una mica de carbó i... Jo a mi també. Des de les 5 de la tarda, els petits acompanyats dels seus pares van guardar cua. La llarga espera dels infants impacients va estar amenitzada pel grup d'animació infantil de Jordi Tonietti. Dins de la improvisada cor reial, el patge de ses majestats va sentir amb molta atenció les peticions dels nens i les nenes perquè després els haurà de dir amb el joc Espai Baltasar si els petits de la ciutat s'han portat bé o mig bé aquest any.